Soc Pere Blanco i soc el candidat a l'alcaldia per Esquerra Unida. La nostra trajectòria ha demostrat que inspirem confiança, no estem en política per a fer diners. Només entrar al govern començarem reduint els salaris i les despeses en assessors. En segon lloc, estabilitat, garantint que al Algemesí cap persona es quede al darrere. Hem contribuït a baixar l'atur des d'un 22 a un 15% en seguretat, perquè amb nosaltres els drets civils estan garantits. Pensem que el Algemesí necessita aprofundir principalment en 5 eixos que ja hem aconseguit impulsar en els últims 4 anys. Treball, fraternitat, ecologisme, participació i igualtat. En treball hem aconseguit baixar l'atur, com ja havíem dit, però pensem que cal impulsar un pla d'ocupació juvenil i un pla d'ocupació comarcal. Un segon eix, que és la fraternitat. Exigirem a la Conselleria la creació d'un parc de vivendes de lloguer social. Volem un Algemesí verd i ecologista, impulsant l'energia solar i les reformes dels habitatges que afavorisquen l'estalvi energètic. En quant a la participació, abans les decisions es prenien en un despatx en 11 polítics, ara hem impulsat els pressupostos participatius que creiem que cal mantenir i continuar millorant. I finalment, l'Algemesí és molt plural, per això hem de treballar en la igualtat. S'ha creat la regidoria d'Igualtat apenas començar la legislatura i potenciarem aquesta identitat diversa que ens fa més forts com a poble. I això és un orgull que hem de seguir recolzant. Qui ens està veient ara mateix sap ben bé de quins anys venim. Durant el mandat del PP, l'ambient de crispació al poble va ser màxim. Tots veiem com les televisions nacionals es feien ressò de les males formes de Vicent Ramon, del seu sou o de les nefastes decisions que va prendre com la construcció del pàrquing. Això ha canviat estos 4 anys. Ara, al Algemesí, tenim l'oportunitat en aquestes eleccions de consolidar aquesta pluralitat i aquest talent i aquesta tolerància que ens identifica. Realment el treball que s'ha fet durant aquests 4 anys és molt bo en molts sentits. En treball, en promoció econòmica, en igualtat, en moltíssimes coses. Crec que hauria pogut ser molt millor si les forces progressistes en aquesta legislatura hagueren coincidit a treballar tots junts i haguérem impulsat, com ara diu algun eslògan, allò que tots portàvem en el programa i tots havíem acordat. Això no ha estat així, més Algemesí, ara més Compromís, no ha volgut entrar a l'equip de govern i el treball que hem fet ha sigut més difícil i més dur, però malgrat tot hem pogut continuar treballant i fent un poble que ja és molt millor del que teníem fa 4 anys. En aquestes eleccions hi ha 2 úniques opcions de vot. L'opció de la dreta, en el Partit Popular, que en lloc de mirar avant i de mantindre's en la moderació, prefereix decantar-se cap a l'extrema dreta per a possibles pactes de govern i que prefereix tornar als temps de crispació i a decisions unilaterals i, per una altra banda, la forma de governar que estem fent aquests 4 anys de consens, de discussió en tots els grups municipals i de propostes que milloren la vida de tots el poble. És una qüestió de fets. Cal mirar què ha fet cadascú en aquests 4 anys i qui ha estat l'impuls del Algemesí. Estem en un punt molt important per consolidar aquesta forma de govern que aquests 4 anys està ja treballant. Això és el que necessitem. 4 anys més d'un equip de govern fort i en majoria que ens permeta consolidar el que s'ha fet fins ara. El Algemesí, com dic, ja ha canviat. És un poble plural, participatiu i fratern. És l'Algemesí de la igualtat i de la diversitat i dels pressupostos participatius, malgrat tot. Algemesí és el poble que volem, que no renuncia a la seva identitat i que mira cap al futur, que vol avançar. Estic orgullós del poble que fórem, del que som i del que tots junts serem. El poble que volem. Gràcies.